Declaració de valors dels centres de l'Institut de Religioses de Sant Josep de Girona. En la commemoració dels 150 anys de l'Institut, centrem la mirada en els valors que guien el nostre treball i la nostra relació amb l'entorn. Uns valors ja presents a la fundació de l'Institut, que continuen sent vàlids avui i que ens continuaran guiant sempre. Servei, acollida, respecte i humilitat. Valors que hem passat pel cor, per noves formes d'expressió i per l'experiència dels professionals dels nostres centres per plasmar-los de manera clara i que puguin orientar el nostre estil i bon fer. Servei, acollida, respecte i humilitat, presents en el lema de servir i vetllar, heretat de la mare Gai Tibau, fundadora. Quan posem en pràctica aquests valors, creem una cultura que guia l'actuació de l'equip en el treball diari. Una cultura que és important continuar actualitzant i traspassant als qui ens succeeixin. Per això, hem reflectit les accions i actituds que hem de desenvolupar per a una conducta d'acord amb aquests valors, així com les que hem d'evitar en el nostre treball. Servei. A l'Institut tenim cura de les persones, proporcionant una atenció integral, càlida i humana. Mostrem el servei als demés, donant un tracte personalitzat, detectant i satisfacent les necessitats de les persones sense generar falses expectatives. Sent resolutius. Mantenint una actitud de disponibilitat, especialment en moments d'adversitat. Informant de manera clara i útil. Comunicant sempre què farem i com ho farem. Creant un ambient agradable i de cooperació que faciliti les relacions i el treball en equip. Mantenint la nostra competència i professionalitat mitjançant la formació contínua. Contribuint a la consecució de les fites. Considerant els suggeriments i les reclamacions com una oportunitat de millora. Per viure millor el valor del servei, proposem posar en pràctica les virtuts, justícia, lleialtat i empatia. Hem d'evitar desconèixer la informació que s'ha de lliurar a l'usuari, donar respostes inadequades en temps o forma. No tenir en compte l'usuari en la presa de decisions que afectin la seva dignitat i autonomia. Posar en perill la integritat de la persona. Discriminar els usuaris per la seva condició social, sexe, edat o creences. Propiciar un clima d'estrès que generi inseguretat i nerviosisme. Ignorar la situació dels usuaris, les famílies o els companys de treball en la seva vulnerabilitat en el seu dolor i en la seva angoixa. Mostrar descoordinació en l'atenció a l'usuari i als familiars. Ocultar accions pròpies o de l'equip sabent que van contra els principis de l'Institut. Acollida. Rebem i acompanyem amb calidesa i proximitat. Mostrem l'acollida als demés, tractant tothom amb amabilitat i proximitat, escoltant de manera activa les persones, demostrant interès, obertura i entrega cap als altres, afavorint la confiança de qui acudeix a nosaltres amb comprensió i honestedat, proporcionant un ambient confortable que afavoreix el reconeixement mutu, desenvolupant les nostres responsabilitats de manera íntegra i desinteressada, cuidant les persones del nostre entorn, especialment en moments de dificultat o de patiment. Per viure millor el valor de l'acollida, proposem dur a la pràctica les següents virtuts: empatia, compromís, constància i entusiasme. Hem d'evitar desatendre o mostrar-se impacient davant les demandes de l'usuari. Dificultar la cerca dels recursos necessaris per atendre correctament els usuaris. Tenir mala comunicació amb els usuaris. Mostrar desinterès o deixadesa en ensenyar, instruir i acompanyar la persona que s'incorpora a l'organització. Posar l'accent en les dificultats que existeixen creant por i inseguretat en la persona de nova incorporació. Ser incapaç de potenciar les capacitats i competències de la persona nova, així com de compartir els coneixements i habilitats necessàries per a una bona adaptació. Incomplir les pautes establertes per l'organització i guiar-se pel propi criteri i benefici. Respecte.
Valorem la persona, reconeixent la seva dignitat i tractant-la amb consideració. Mostrem el respecte als demés, presentant-nos degudament la primera vegada que ens vegin. Sent prudents en el nostre comportament, evitant comentaris inapropiats que puguin afectar tercers, emprant un vocabulari correcte i adequat i un to de veu apropiat per a cada circumstància. No jutjant ni parlant malament de les persones que atenem, ni dels companys de feina. Evitant situacions de murmuració, crítica o burla, ja que afecten negativament l'autoestima dels altres. Acceptant i reconeixent la diversitat, sent especialment acurats en el maneig de la informació privada. Establint relacions justes i equilibrades en la distribució del treball. Sent un referent en matèria d'integritat per a les persones de l'entorn. Sent considerats amb el treball i el temps dels altres. Per viure millor el valor del respecte, proposem posar en pràctica les següents virtuts: coherència i prudència. Hem d'evitar desconsiderar o mostrar indiferència cap a les persones amb les quals tractem, tant treballadors com usuaris. Utilitzar un llenguatge incorrecte i faltar el respecte que es mereixen les persones. Aprofitar-se de la confiança i de la vulnerabilitat de les persones. Difondre o facilitar informació privilegiada o confidencial sobre usuaris a altres col·laboradors, excepte quan aquests la necessitin per complir amb les seves funcions. Malgastar els recursos del centre i ser descurats amb el lloc de treball. Dedicar el temps de treball a ocupacions de caràcter personal. No respectar la institució i emetre informació distorsionada sobre ella. Humilitat. Som persones assequibles, honestes i bondadoses. Mostrem la humilitat als demés, comportant-nos en tot moment amb honestedat i educació. Sent assequibles per tothom i mostrant-nos amb naturalitat. Mantenint sempre una relació propera i de qualitat. Sabent disculpar-se i rectificar. Mostrant agraïment. Escoltant i valorant les opinions dels altres. Reconeixent les limitacions pròpies i sent comprensiu amb les dels altres. Escoltant i responent amb empatia. Per viure millor el valor de la humilitat, proposem dur a terme les següents virtuts: senzillesa, honestedat i generositat. Hem d'evitar actuar amb autosuficiència, supèrbia i prepotència en el lloc de treball. Tenir una capacitat d'autocrítica escassa i dificultat a assumir els errors propis. Creure's imprescindibles o més necessaris que els altres en el servei que realitza. Mostrar-se infal·lible davant l'usuari o els companys. Ser inflexibles davant els diferents tipus de demandes o reclamacions. Prendre's de manera personal les percepcions dels usuaris que poden generar conflictes. Enfront de l'obtenció de bons resultats, vanagloriar-se i no reconèixer l'aportació que ha realitzat la resta de l'equip. Al nostre treball diari, podem trobar-nos en situacions que qüestionen la nostra forma d'actuar. Com actuar en situacions de dubte? Si no estem segurs de si un comportament és correcte, hem de fer-nos les següents preguntes. Em sento bé amb el que estic fent? Està alineat amb els valors del centre? Actuaria algú que m'inspira confiança de la mateixa forma que jo ho faria? Què sentiria si es publiqués en primera plana d'un diari? Estaria la meva família orgullosa de mi? Algunes actituds poden portar-nos a conductes equivocades. Si davant d'una situació puc dir alguna de les següents frases: una sola vegada no importa, ningú se n'adonarà. Tothom ho fa. Compte, podem estar davant d'una situació en la que estiguem posant en risc el més important, els nostres valors. Uns valors que ens uneixen a tots els que formem part de l'institut i que donen sentit al nostre treball diari. Servei, acollida, respecte i humilitat ens permeten de manera responsable i compromesa fer realitat el nostre lema: alleujar el dolor i sembrar la pau.